Bon dia, troneres. Sóc el Pep, EA3, Hotel Unió Òscar. Bueno, avui us parlaré una miqueta dels retevis. Val? Aquí tenim l'Iluns HD1. Aquí tenim un retevis RT3S. Té OpenGD posat. I us volia parlar d'aquest. Aquest és un retevis RT40. Val? Aquí en tinc un altre. Val? I aquí tinc un altre Iluns. Bé, però ens centrarem en aquest. Aquest és un walkie PMR d'ús lliure. No té una construcció sòlida. El pes és molt livià, vull dir, no... Sembla que no portis res a sobre, no? Té càrrega USB-C. Entrada per micro. Tres zones, que les selecciones per aquí. Zone 3. Zone 1. Zone 2. Val. I d'aquestes tres zones podem posar 16 canals per zona, analògic o digital, digital DMR, en DMR. L'antena no la podem treure, l'antena no es pot treure i surt en mig watt. De fet, ara us trec la bateria perquè veieu el model. O sigui que... totalment homologat i es pot fer servir amb ús lliure, sense llicència. Mentre que per aquest i aquest necessitaríem llicència. Bé, ara el que faré és que farem unes proves d'àudio, de com se sent cada d'això, i com podeu veure també com compartim amb tots. Val? Un, dos, tres, un, dos, tres, proves, proves, proves. L'àudio és ara del Retevis RT40. Àudio del Retevis RT40, que seria aquest, És l'àudio que ara esteu sentint. Bé, ara passarem a l'àudio del RT3S. Tallo l'àudio d'aquest i ara li donarem àudio amb aquest. Hola, hola, un, dos, tres, un, dos, tres, l'àudio és del Retevis RT3, és aquest, amb OpenGD, en colors. I ara passarem al... l'Iluns. Hola, hola. Ara l'àudio és de l'Iluns. Un, dos, tres, un, dos, tres. Fem proves d'àudio. Bé, fins aquí heu vist l'àudio de cada ràdio. I ara tornaré a deixar aquest. I podeu veure com funcionen aquests retevis, no? Funcionen bé, ja us dic, no és un talkie per fotre-li allò canya com podríem fer amb un Iluns. Clar, aquest ja ho vau veure que el vaig mullar, el podeu mullar, podeu fer amb ell el que vulgueu, podeu fotre a terra. Fixeu-vos bé que les connexions, Però... clar, en aquest cas aquests són walkies de 50 euros, però que a vegades per compartir amb un company o que sigui, doncs, hòstia, no té llicència o que sigui, o surts a fer una excursió o el que, doncs, tenim tres zones que podem programar entre analògic i digital. És un avantatge, funcionen bé com heu vist i, bueno, per comunicar-nos així a curtes distàncies de 4, 5, 6, 7, 8 quilòmetres, doncs sense cap problema, sempre que tinguin visió directa, que no hi hagi res pel mig.
En aquest cas, doncs, aquest seria el RETAVIS, RT3S. La veritat sigui dita que, bueno, això seria com un TIT 380, no? Llavors, aquest walkie, pel preu que té i tot això, funciona molt bé. Faltaria aquí una càrrega USB-C com té aquest, no? Però bueno, no suposo que algun dia la posaran i que es pogués carregar per USB-C. És un walkie que funciona bé, ja ho heu vist, té un bon àudio. I com podeu veure, doncs, aquí ara... Ara està en transmissió, esteu escoltant el... Trec l'àudio un moment, els ajusto, si no se saturen. Bé, aquest seria el RETAVIS amb OpenGD 77. Aquest és l'avantatge que ens dona, doncs, la veritat que milloren bastant amb RETAVIS. Doncs bé, troneres, fins aquí aquesta mica de vídeo de la gamma de RETAVIS. Salutacions, E3 Hotel Unió Òscar. Fins una altra. Adéu, adéu.